El disseny d'espais interiors és pensar, definir i resoldre tots els espais en què es desenvolupa l'activitat humana. Qualsevol espai interior que utilitzem està pensat per un dissenyador que ha intentat que la nostra experiència i utilització de l'espai sigui el màxim òptima possible. Podem treballar en múltiples tipus d'espais, resolent els problemes de l'habitatge, dissenyant espais comercials, espais d'oci o serveis que demanen un alt grau de disseny, com hospitals, oficines, hotels. Les possibilitats són grans i diverses. Habitualment treballem en estudis o despatxos professionals de disseny, però també es pot començar una carrera com a dissenyador freelance amb clients propis. Per altra banda, moltes empreses fabricants d'elements d'interiorisme tenen dissenyadors en plantilla i fins i tot les botigues de cuines i mobles poden necessitar un interiorista per als seus desenvolupaments. Tots els coneixements i mòduls impartits són profundament professionalitzadors i tracten temes que d'una manera o altra afecten el treball dels dissenyadors. Treballem temes com aprendre a desenvolupar un projecte de forma integral o conèixer la història de l'interiorisme. Donem molta importància a la construcció, a les instal·lacions, al dibuix artístic i tècnic. Treballem amb programes informàtics extensament utilitzats com AutoCAD o 3D Studio. Tot dins una concepció didàctica en què l'alumne és al centre i en què el contacte estret i diari amb el professorat assegura un creixement de l'alumne com a futur professional i com a persona. La concreció d'un projecte final i l'assistència a una empresa a realitzar unes pràctiques formatives completen els estudis presencials a l'escola. Finalment, cada any es realitzen sortides, visites, exposicions. També el viatge de curs és una de les cites importants del calendari, doncs la majoria dels alumnes i professors del cicle viatgen durant 3-4 dies a alguna ciutat europea per a visitar, de manera molt intensa, les parts més importants dels elements de disseny d'espais que s'hi poden trobar.